Morales, vostè es fa el càrrec, veritat? 700 euros són una petita fortuna, oi que m'entén? Bé, senyor director, jo no diria tant. Morales, que sé que ho diu perquè em senti millor, però he pres una decisió. Però, senyor director, què vol dir? Doncs que a partir d'ara no caldrà que es llevi a les 5 del matí ni que es vesteixi amb aquest mono ridícul que li faig portar. Somrigui, home. I alegris per la persona que el substituirà. Què dic, persona? Persones! On treballava vostè, en ficaré 3. Que surten baratets. Vaja, gratis. Següent. Pensant-ho millor, en fico 6, cap al mateix preu, oi? Thank you.